Morir no siempre sale bien és una comèdia amb seqüències molt absurdes. Com us arriba el guió i de quina manera reaccioneu quan llegiu les circumstàncies més absurdes de la pel·lícula? Bueno, pues yo la verdad reaccioné con alegría porque me gustó. Me gustó el guión y entonces cuando te llegan guiones que te gustan, pues es para celebrarlo, porque no siempre llegan buenos guiones. En este caso yo era un guión que se podía defender, era un personaje que me interesaba. Me interesaba también en la otra familia, la relación que había, y ya cuando me hablaron del reparto, que Tamara haría el otro personaje, tenía muchas ganas de coincidir con ella. Pues empezaron todo se empezó a juntar y bueno, pues fue como un acontecimiento muy positivo para mí como actriz. Entonces dije, para adelante. Pues jo vaig arribar fent càstings, com sempre, com la vida d'una actriu. I a mi em va semblar molt divertit, la veritat, i amb uns personatges femenins que eren molt potents i molt interessants, la veritat. I a mi el meu personatge m'encantava i el de Maribel encara més. La pel·lícula és una comèdia, però compta també amb una contundent denúncia social molt més dramàtica. Com a actrius, com equilibreu la comèdia i el drama? A veure, això també és una cosa de direcció, no? Perquè tu com a actriu, tant si és comèdia com si és un drama, ho has de fer d'una veritat, no? D'algú que t'està passant de veritat. Llavors sí que és veritat que després té un ritme i té una sèrie de factors però que crec que és una que s'ha d'orquestar també una mica des de fora. Sí, para mí, bueno, pues sí que era un reto, la verdad, porque tiene un tono, la película, que no es fácil, era complicado de pillar. Y yo creo que la comedia se tiene que hacer de la más absoluta verdad, pero auténtica. O sea, hacer comedia superficialmente y colocar el gag para que la gente se ría, yo creo que eso no llega a ningún buen... Bueno, desde luego a mí no me interesa, quiero decir, a mí no me interesa ni como actriz ni como espectadora me interesa. Entonces, evidentemente con la ayuda también, como dice Tamara, o sea, esto no es solamente... Esto sí que cuando haces una comedia más coral... todos somos, es como una especie de orquesta que tiene que estar con una partitura que vaya, porque la comedia al final es timing, y entonces fue un trabajo también muy bien de grupo, de conjunto, de equipo, ¿no? En el que Claudia también tenía mucho que decir y mucho que hacer, y después viene el montaje, que también eso tiene otro ritmo también, ¿no? Entonces, bueno, pues ha sido bastante interesante, bastante curioso y desde luego enseñanza total, yo he aprendido muchísimo con la peli. Jo crec que al final també ha sigut una cosa més de direcció. O sigui, Clàudia, la directora, ha estat molt pendent perquè a nosaltres al principi ens preocupava molt el to. Perquè, clar, sí que n'hi està para de comèdia, però no és una comèdia a l'ús. O sigui... És una comèdia sèria. Sí. Jo crec. I no sabíem exactament com jugar-ho. I Clàudia ens va ajudar molt perquè, bueno, jo en el meu cas... La Maribel va molt en sèrio tot el rato, el que passa que, clar, les situacions per guió són tan surrealistes que donen que riure, però els personatges pateixen molt. Estem parlant d'una pel·lícula coral, amb molts personatges, tots ells molt diferents. Té alguna cosa de vosaltres, el personatge al qual interpreteu? Yo de Inés puedo... O sea, quiero decir, yo a Inés le quise dar una pedrada a este personaje, porque para la actuación que tiene, que no puedo aquí desvelar... necesitaba que fuera una mujer con un poco de desquicie, aunque fuera inconsciente, ¿no? Yo creo que yo tengo como... Yo no estoy desquiciada, pero sí que tengo como una loca dentro, ¿no? Divertida, ¿no? De que como... Y bueno, y creo que soy una mujer que realmente hay algo de comedia en mi vida también, ¿no? Aunque no lo parezca, aunque parezca así como... Pero sí que me reconozco en ella en momentos de risas desafinadas, en sitios, en cosas. Sí, me reconozco, sí. Jo de Rosario, la mala llet, no? No, una mica no. Sí que em reconec en els valors, en realitat. Jo soc molt semblant a lo que per mi és important a la vida, no? Que és com ets tu, en realitat. Jo crec que és com que n'hi ha menys coses de vosaltres que més, sí. No? Però jo crec que, per exemple, la Maribel
o sigui, salvar molt les distàncies, perquè jo crec que com Carmen som una mica més dolça. Sí que n'hi ha una cosa com de força i d'impulsivitat que millor més a l'adolescència sí que tenia més, no? Com aquesta cosa de lluita i de tirar cap endavant i de creure que tinc la raó i que com faig les coses com la Maribel de tot cor, que penseu que estic fent bé. Jo crec que no sóc molt pareguda a la Meli, afortunadament. Jo sóc més càlida com a persona i més carinyosa i més de tot, però sí que pense que si jo a vegades manipule com ella des de l'encant i des de la suavitat, no des de com la manipulació violenta o d'alguna manera diferent. Fixant-me en les vostres trajectòries, la gran majoria de projectes en els quals heu actuat són drames. Contratiempo, Ama, Eres tu, La innocència... Com ha estat fer el salt a la comèdia? Per mi ha sigut complicat perquè em costava molt veure en una comèdia, la veritat. Com en sentir-me segura del que estava fent, com sí que el trajecte a l'hora de rodar-la, havia de confiar molt. És veritat que ha tingut... l'Anna és una de les companyes que més confiança m'han donat, en tothom, i Clàudia, òbviament, si no em demanaria fer-ho o no em proposaria el personatge, però molt enriquecedor, la veritat, i com que m'he quedat amb ganes, no?, d'explorar una mica més el món de la comèdia. Bueno, yo no, realmente no me ofrecen muchas. Sí que he hecho este año, porque, una serie de hechos que acabamos de estrenar, que se llama Si es martes es asesinato, que también es comedia. Alguna vez hice también, sí, he hecho alguna que otra comedia, sí que he hecho y me encanta. Lo que pasa que normalmente me dan papeles que son papeles como más intensos, más dramáticos, más... que también me gusta mucho, o sea pero a mí la comedia me parece que es como bastante completo para el actor, la actriz, ¿no? Porque, ya te digo, tienes que partir de la más absoluta realidad, pero tienes que... Yo creo como la vida misma, porque la vida es una tragicomedia y realmente en la vida ocurren situaciones que a lo mejor nadie se atreve a decir, pero dices, pero ¿qué acaba de pasar aquí en esta mesa, sabes? Y ocurren situaciones de esta categoría. Entonces, también como actor te exige arriesgarte y tirarte a la piscina. Tienes que estar ahí, o sea, tienes que ir hasta el final. No te puedes quedar a medias en una comedia porque la timidez de ese gesto siempre te va a delatar, ¿sabes? Entonces, también es una disciplina para el actor bastante interesante, sí. Sí. Ha sigut superdivertit i jo ahir ho deia, Anna és una actriu supercòmica i ella és molt divertida. Jo no sé per què no ha fet més comèdia encara, perquè a nosaltres ens costava no riure fent les escenes amb ella, perquè és molt absurda i té molt sentit de la comèdia i del timing i de tot. Entonces, per a mi ha sigut molt divertit, la veritat. Sí, per a mi també ha sigut com molt lleuger i al final crec que n'hi ha una cosa com de disfrutar més el rodatge, perquè al final quan hi ha un drama tan profund i tens que ficar-te tan a dins, jo no dic que no mos haguem ficat tan a dins, però sí que n'hi ha una cosa com més, sí, més fluida, més lleugera, que va ser molt increïble i que va acompanyar a lo que hem disfrutat el rodatge. Per a mi va ser un rodatge molt dolç i molt divertit. Morir no siempre sale bien s'estrena als cinemes el 26 de juny. Per tant, compartirà cartellera amb algunes de les grans produccions de l'any. Per què és important, també aquesta, veure-la al cinema? Yo en primer lugar digo que vale la pena meterse en un cine y ver una película. De momento apagas el móvil durante 1 hora y media, te olvidas de las redes, de las tal, y te quedas en contacto con una historia que te van a contar. Y en este caso te vas a divertir y en este caso te va a hacer reflexionar porque tiene parte de denuncia y te vas a emocionar. Y bueno, y yo creo que después, ya cuando termines, enciendes el móvil y sigues con tu vida, pero creo que merece la pena. Jo crec que és una pel·lícula amb uns personatges femenins superpoderosos, superinteressants, que planteja temes molt actuals i d'una manera molt divertida i molt lleugera. Visualment és una pel·li molt xula, música valenciana, n'hi ha molt d'humor valencià. Jo crec que és una pel·li divertida que et fa pensar, per això no se la tenen que perdre. És
que lo ha dicho también, que Ya. yo ya no sé qué añadir a lo que ha dicho ella. Ir al cine. No, sí, y a mí como espectadora me gustaría ver esta peli, creo que tiene unos personajes femeninos que me inspiran mucho, no me importaría parecerme a ellas. Sí, como que me da mucho power, bueno, con sus con sus más y sus menos. Yo no robaría, o sea, yo no haría todas las barbaridades que hacen, pero no sé, son personajes que me dan mucho power y joder, que hay que animar a la gente joven a ir al cine, que cada vez cuesta más, pero... O sea, nosotras ayer la vimos por primera vez en pantalla grande, porque no pudimos ir a la primera proyección y la vimos en casa. No tiene nada que ver la experiencia, nada que ver. El sonido, el ambiente, compartir un espacio con gente Sí. que se está riendo, que está sintiendo a la vez que tú, es como una depuración Sí. energética preciosa. La experiencia no tiene nada que ver, entonces a la gente joven, que es la que menos va al cine y que más está con los móviles y tal, es a la que más hay que animar a que desenfunden los móviles i que se metan en una sala de cine. Moltes gràcies per aquesta estona. Esperem que la pel·lícula faci riure molt al públic. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. A vosaltres.